L'espai de l'home curiós. Molt bé, Ireneu, doncs, a veure, pels que no ho sàpiguen, que és quasi impossible que la gent no ho sàpiga, però l'Ireneu és l'autor també del blog Memento Mori, oi? Un espai virtual de més de 4 milions i mig de xafarderes i xafarders que no se'n saben estar de llegir, rellegir les seves curiositats, les seves històries, a més ara de manera visual, en vídeos. Que ja passem els 4.700.000. 4.700.000, Déu-n'hi-do. Ja anem cap als 5 milions. Escolta, deixa'm almenys que acomiadi amb el nano i el Ricard, que estan a l'altre cantó. Escolta, companys, hola. Ho haurem de deixar-ho aquí perquè és impossible continuar amb un mínim de qualitat. Tanmateix, ens ha quedat clar, el servei que està fent el Ricard és brutal, és molt guapo, aquestes paneres. Hola, però estic aquí, Sí, per això et dic, Josep... aquí no sé què estic parlant. T'estic dient que ens acomiadem per tal de no fer-ho tan difícil per la nostra audiència, Sí, bueno, res. Així que agraeixo al senyor Ireneu que vegi com funcionem, no? I que, sobretot a tota la nostra audiència, d'aquelles coses que no puc dir res perquè després s'emprenyen. Bueno, vinga, Ricard, ja ho pots dir. Ja et dit el què ràpidament, moltes gràcies. Volia parlar una miqueta breument de projectes musicals, però saps què farem? En parlarem més avant, t'ho prometo, perquè t'ho mereixes. Molt bé. Oh, i tant. Jo us faig un resum ràpid, Vinga, pim-pam. Va, ràpid. Aquest any toquem a la Sant Boi Ciutat Gegantera, ens hem unit un grup de folkis de Sant Boi. Olé. Després, el 20 de març, toquem a Tradicionarios, amb grup de músics irlandesos, homenatge a Paddy Moloney. Uau! I a l'estiu m'estreno amb el meu projecte que es diu Ros, a Galícia, a Sàrria. Sí, senyor. Tot això que ha anat tan resumit, de veritat, més endavant, vindrem al freno de mà posat i espero que amb unes millors condicions. Apa, que vagi bé, adéu! Molt bé, una forta abraçada per l'amic Ricard. Bé, fixa't-hi, justets hem arribat. Ja ho sabeu, avui el nano pagès, doncs, amb un músic que és pagès i un pagès que li posa música a la pagesia, esclar que sí. Molt bé, i l'Ireneu també és un amant de la música, però ell no és massa de cantar, sí que és d'explicar curiositats. No, de cantar no, millor... Home, a veure, a lo millor interessa que em posi a cantar per allò que plogui i tal, no? Potser ajudaria. Per això dic que hauré de provar-ho. Escolta, potser ajudaria. Va, vinga, ens hi posem ràpidament perquè no perdem més temps a la curiositat de l'Ireneu d'avui. El títol és el següent. Les Illes Salvatges, el remot conflicte territorial entre Espanya i Portugal. Crec que l'enunciat ja és prou explícit. Què ens pots explicar d'això, Ireneu? Sí, perquè sembla un rodolí, també, el conflicte entre Espanya i Portugal. Ara que estan de moda les guerres i aquestes coses, doncs, aquest tipus de conflictes, que, a veure, que sí, sapiguem que hi ha l'Ucraïna, que tenen tot aquest merder i tot això, però que aquí, amb els nostres veïns portuguesos, també podríem tenir-lo, si volguéssim. Sí. O sigui que aquesta és una i molt, molt desconeguda. Molt bé. Sí. Som tot oïdes. No, que anava a dir... Som tot oïdes perquè... És que és el que diu l'Andrea, és que és molt explícit l'anunciat, però vaja... No, clar, evidentment. Aquí hi ha suquet, A veure, que les relacions entre veïns no són fàcils, doncs només veient això d'Ucraïna i Rússia, doncs ja és evident, no? Les picabaralles, dimes, directes, interessos confrontats són font d'infinitat de problemes de convivència que repeteixen fins a la nàusea, sigui quin sigui el nivell del grup humà que afecti, no? En les relacions entre països, doncs, passa exactament igual, i els veïnats estan plens de frecs i conflictes, sobretot per límits territorials de cadascun dels països. Espanya, com toca, no és una excepció, i a més dels celebèrrims conflictes de Gibraltar o de les places de sobirania nord-africanes, que fa un parell de setmanes que ja vam tocar, amb la corda aquella que separava la frontera entre Marroc i Espanya. Ho recordem perfectament. Doncs n'hi ha molts que no per silenciats o desconeguts doncs tenen menys importància. I tal és el cas del seriós conflicte que té Espanya amb el seu invisible veí Portugal a les desconegudes i remotes illes salvatges. Què dius? On coi para això? Carai. Si dius les Canàries encara les coneixes, si coneixes, dius Balears i tal, fins i tot Perejil, que és un roc allà. Sí. Però i les illes salvatges? On para això? També seria una pregunta aquí. És això. A veure, els conflictes entre Portugal i Espanya pels seus límits territorials, encara que no se'n parlin gaire, per no dir res, posats, no? Doncs no són ni pocs ni insignificants. O sigui, crec que no he parlat encara del problema d'Olivença, però bueno, ja és el Gibraltar espanyol, però bueno, és això.
I són una pedra a la sabata en les relacions hispano-occitanes, tal com això. Pedres molestes que normalment s'han neutralitzat llançant-li camions de silenci, buits legals, fet consumats i sobretot per les poques ganes de ficar-se en follons diplomàtics del govern portuguès, no? Ja. Clar, és allò que diu, si un no vol, dos no es barallen. Pues en aquest cas el portuguès no ha volgut ficar-se gaire. No obstant això, el problema de les illes salvatges... Salvatges. Sí, senyor. És una cosa per la qual ni Portugal ni Espanya estan disposats a cedir fàcilment pels interessos econòmics que se'n deriven. A veure, les illes salvatges, en castellà serien Islas Salvajes i en portuguès Illes Salvagens, doncs són un petit arxipèlag volcànic perdut al mig de l'oceà Atlàntic entre l'illa de Madeira, de les quals dista uns 250 quilòmetres, i les illes Canàries, que estan a 165. Sí, allà perdut al mig de l'Atlàntic. Sí. Doncs està format per un parell d'illes grans, la salvatge gran i la salvatge petita, i una dotzena d'illots, els quals, junts, sumen unes 273 hectàrees. Estem parlant de 2,73 quilòmetres quadrats, o sigui, poca cosa per no dir res. D'espai àrid, oblidat de la mà de Déu en la immensitat del mar. Espai oblidat que, justament gràcies a això, s'ha convertit en un dels biòtops marinoterrestres més ben conservats del món. Per alguna cosa seria que el famós capità Cousteau doncs, deia que les aigües més netes del planeta es trobaven en aquelles illes. Carai. O sigui, és una cosa que va dir... I si ho diu ell? No, sí, ho va dir. Compte, perquè ara el pobre home diu més aviat poca. Sí. No, però vull dir-te que és... Sí, no, t'està parlant de la qualitat de l'aigua d'aquella banda. És un nivell, si ho diu aquest home... Tan aïllat de tota banda, doncs, clar, allò... Tot un referent, vull dir. Exactament. Sí, com sigui, doncs, les illes salvatges, malgrat aquest aïllament, es coneixen tant pels espanyols com pels portuguesos, com a mínim des del segle XIV. Si bé el nom de salvatges va ser encunyat per Diogo Gómez de Sintra el 1438, el qual va batejar l'arxipèlag amb aquest nom, tenint en compte els esculls, el mar violent que les envolta i l'aridesa extrema de les illes, que impedia l'establiment humà estable en elles. I si a aquesta manca de recursos afegim el nul interès econòmic de l'arxipèlag, doncs s'entén llavors com les illes salvatges van passar sense pena ni glòria ni per a portuguesos, ni per espanyols, ni pels Urson Corda, que passés per allà. Els portuguesos les consideraven seves, de fet eren propietat privada d'una família de Funchal, la capital de Madeira, i els espanyols les consideraven part de les Illes Canàries, però per allà no passava ni Cristo. O sigui, sí, allò és meu i això és teu, tot el que vulguis, però aquella pedra no passava, vamos, ni ningú. Al 1911 la situació anava a fer un gir dramàtic, diguem-ho així. El govern espanyol en aquell any va enviar una comunicació al govern portuguès avisant-lo de les seves intencions d'incorporar l'arxipèlag de les salvatges al de les Canàries. I de passada procedir a la instal·lació d'un far. Evidentment, aquest anunci va aixecar totes les alarmes a la diplomàcia portuguesa, la qual va protestar formalment i va combinar als espanyols que fessin marxa enrere al seu projecte. Sí, home, perquè tu vulguis, no? Aquí més xulo que tu, no? Sí, totalment. El govern espanyol, en veure la irada reacció portuguesa, doncs va arribar a l'acord de no fer res que posés en perill les relacions diplomàtiques entre els dos països. Anem a portar-ho bé, Imagino allò de el que avisa no és traïdor. Sí, no, clar. Goita que, Bueno, com fos la cosa, doncs, aquesta primera picabaralla doncs, va obrir una porta a un estil de arronsa d'accions, protestes i reclamacions a instàncies internacionals que s'arrosseguen fins avui dia. O sigui, que és això. Sí, no és una cosa que va quedar allà. No. O sigui, encara el tema de les salvatges encara sí, està al damunt de la taula. És allò que és com aquell que es va punxant per sota, tots dos fan bona cara, però estan tot el dia punxant-se per sota. No, esclar. Per començar, els portuguesos van fer un gol a Espanya el 1938, quan, aprofitant l'embolic de la Guerra Civil, doncs, van aconseguir que la Comissió Permanent del Dret Marítim Internacional confirmés la jurisdicció portuguesa sobre les illes salvatges, la qual cosa tallava les ales a les aspiracions espanyoles sobre les illes. No obstant això, el règim de Franco no va llançar la tovallola, ni encara quan el 1971 el govern portuguès les va comprar al seu propietari privat i les va transformar en la primera i més antiga reserva natural del país. Imagina't. O sigui, clar, aquí és que van de pico a pico. Sí. No, però això és un gol, com dius tu, i per l'escaire. Sí. I per l'escaire. A veure, decisió que no tindria més importància, sinó que s'han decidit establir una població permanent de guardes naturals, entre 2 i 4 perquè vigilessin l'arxipèlag. O sigui, estàs al mig del no-res i portes allà un parell de guardes per dir, sí, mira, és que estan visquent allà. I els pobres homes, com li falli una mica d'aigua, allà, o sigui, res. I tu què fas aquí? Res, guardant això? Jo és que passava per aquí. Quina feina, no? També. Home, tranquil·la, sí, no? No, tranquil·la, Déu-n'hi-do. Relaxant. I tan tranquil·la. Total. I tan tranquil·la.
A partir d'aquell moment, les topades es repetien constantment amb pesquers espanyols que, per casualitat, que dius, ai, que casualitat, mira, pescaven a les seves aigües, arribant al súmmum el 1975 de desembarcar i hissar la bandera espanyola a les illes, però de forma privada i aliena al govern, Això sí, va quedar que no, que va ser el que ho va pujar, va posar perquè es volien només. Això és molt machito, no? És molt... Però aprofitant ells la convulsa situació política portuguesa amb la revolució dels clavells. Igual que van fer els altres durant la Guerra Civil, doncs aquests durant la revolució dels clavells van aprofitar també per fer-ho. Aquella primavera portuguesa, per dir-ho d'alguna manera. Sí, clar. I recordant poderosament les accions reivindicatives del Marroc sobre Perejil o el que vam contar també del Penyal de Vélez de la Gomera. Ho recordem? Sí, que anaven allà amb recordem-la, aquella vergonya, recordem-la. Sí. O sigui, no, perquè vegis tu com van els països aquí, que sí, estaran més o menys en pau, però aquí per sota està tothom... Jo, perdona, però jo crec que darrere de tot això, del Perejil i tot això, darrere de tot això hi ha el Mac Ramin. Aquí? El Mac Ramin. El creador i el guionista dels Simpsons. Sí. Perdona, No. Sí, no. Però bueno, és el que hem dit moltes vegades. Jo crec que darrere de tot això hi ha aquest geni. Però moltes vegades supera la ficció. Sí. I aquestes són d'aquelles. Digues. Bueno, a veure, estàvem allà a les Illes Salvatges, no? Doncs, bueno, visites dels presidents portuguesos. Què dius? Què has de fer allà a 2 quilòmetres? Un roc allà perdut al mig. Bueno, pues els presidents portuguesos nada. Vols a baixa altitud de cases espanyols. O sigui, allò que quasi rosen les pedres, no? Protestes diplomàtiques per a uns i altres. Intents d'aterratge d'helicòpters espanyols al mig de la colònia protegida de Valdrigues, que en castellà són pardeles, que és un tipus com de gavina. Doncs, un ocellet d'aquests. Tot plegat va fer un tomb el 1997 quan, durant les negociacions de l'OTAN sobre el control del flanc sud, Espanya es va veure obligada a reconèixer la sobirania portuguesa de les Illes Salvatges. Final... La possessió de les terres emergides es reconeixia finalment, però no així, la de les aigües territorials, de les seves aigües territorials, el veritable tesor que tots dos països anhelaven controlar. En realitat és compartit. Exactament. O sigui, no era només la pedra, el problema era lo de sota. Home, aquí és on hi ha la riquesa autèntica. Exactament. Efectivament, doncs, la decisió de Portugal de deixar una població estable, tot i que totalment dependent de Madeira, depenia d'allà de la Verge del Carme, excepte per l'electricitat d'origen solar i les cisternes que recullen l'escassa aigua, doncs clar, no era per res. No en va poder provar l'existència d'una població fixa a les illes i una activitat econòmica relacionada permetia reclamar una zona de sobirania d'unes 200 milles, o sigui, estem parlant d'uns 370 quilòmetres al voltant d'elles, cosa que es reduiria a tan sols 12 milles, 22 quilòmetres, si no se'n disposés. Clar, lleus aquí el veritable problema. En estar relativament a prop, les 200 milles que li pertanyen a Espanya per tenir habitades les Illes Canàries es trepitjarien amb les 200 de les Illes Salvatges. De manera que la frontera entre ambdues aigües jurisdiccionals no es trobarien a meitat de camí, és a dir, a 82 quilòmetres de les dues costes. Per a Portugal, aquest canvi significava guanyar 60 quilòmetres més d'aigües territorials, però per a Espanya, per a la qual l'arxipèlag es trobava directament dins de la zona de 200 milles espanyoles, implicava perdre 280 quilòmetres d'aigües. I pitjor encara, els drets d'explotació dels possibles jaciments d'hidrocarburs que se suposen podrien existir en aquesta zona. Imagina't. Sí, clar. Imagina't. Amb l'alè de Repsol al clatell, doncs, el govern espanyol va considerar l'arxipèlag com a simples penyals al mig del mar, negant-se a rectificar que les salvatges eren illes habitades i la situació va tornar al punt de partida. Tornem, que no passa res. Presa de vaixells pesquers espanyols, vols militars espanyols a baixa altitud, amenaces als guardes portuguesos, desplaçament de forces militars portugueses, oficialment per evitar el furtivisme. Cartes espanyoles a les Nacions Unides reclamant l'estatus de roques per a les salvatges, visites i pernoctacions de diferents presidents lusitans, trobades secretes entre les diplomàcies, en definitiva. Tot un reguitxell de moviments estratègics i de posicionament diplomàtic en què la premissa és que cap dels dos litigants està disposat a cedir. Una premissa que ha acabat convertint, al dia d'avui, doncs, el seriós conflicte territorial de les Illes Salvatges entre Espanya i Portugal en un silenciós però molest quis sempre a punt d'explotar. Doncs sí, és així mateix. Escolta'm, interessant com sempre, fa riure, per això et dic que sembla més un episodi dels Simpsons que, bueno, com això d'altres coses. Per cert, hi ha una fotografia aquí que m'estava mirant de part d'aquest arxipèlag
arxipèlag, digue-li així. Que sembla un barret, que estigui flotant un barret al mig del no-res. Sí, o una sabata. Des d'aquí lluny... Ai, sí, o una sabata. Una sabata d'aquestes, una bamba de córrer. A mi sabeu què em recorda molt? Aquell dibuix que fa el petit príncep, que li fa fer amb el pilot, que li diu, escolta, dibuixa'm una serp que s'ha menjat un bé, no? Un elefant, perdona, que s'ha menjat un elefant, no? Sí. I li dibuixa una cosa que dius, calla, que aquell home no s'hagi inspirat, no s'hagués inspirat amb això, no? I des de les alçades, diguéssim, doncs, home, és curiós perquè és una mena de ronyó, digue-li com vulguis, farcit de puntets més petits. Sí, està ja perdut. O sigui, està perdut al mig de l'Atlàntic. O sigui, si Madeira ja està al cul del món, les Canàries gairebé, doncs tu imagina't, encara entremig. O sigui, és que res de res. I estan aquí els governs, l'un per l'altre, estan donant-se i fent allà... Curiós, picant-se el que no toca. No, però molt curiós. La sort que té Espanya i Portugal és que aquestes illes no hi havia or o diamants, perquè si no, no serien ni de Portugal ni d'Espanya. No, ja t'ho dic segur. Ja t'ho dic jo. No, segur. Bueno, i ara, i si diuen, i si pensen que pot haver petroli o coses així, llavors aquí el Madrid ja el tenen embolicat, clar. Sí. Déu-n'hi-do. Perquè vegis com es pot embolicar totes les diplomàcies i tot això. Ara estem veient lo d'Ucraïna i estem veient lo de Rússia. Imagina't. Dius, com es poden haver embolicat? Doncs amb històries tontes com aquesta. Per un esquitx. Sí, per un esquitxet d'aquests, allò comença a fer-se una bola de neu i al final acaba allà amb morts. I quin nom, no? També, Illes Salvatges. Bueno, és molt expressiu. No, Illes Salvatges. Perquè és que està... O sigui, és un roc pelat al mig de l'aigua i potser quan el van trobar era un dia de tempesta o coses així, a sobre doncs, havia de ser digne de veure, no? Passa que amb aquest nom et dona més la sensació de ser una illa paradisíaca amb unes palmeres, i animals per allà, i això el que és una pedra al mig del no-res. Sí, salvatge totalment. És un trampantojo. Però és més desèrtic que salvatge, no sé com dir-ho. Sí, que pot ser les dues coses. El nom és un trampantojo. Sí. Sembla ser, però no ho és. Sí. Digue-li d'aquesta manera, no? Sí. Bueno, però ja tots... Pendejo. Isla Pendejo. Bueno, no. Sí, es cauria més. Si fos un mexicà, possiblement sí. Pendejo. Isla Pendejo. Sí. És un tipus d'illa que, clar, aquí no hi ha Cristo que hi visqui ningú, llavors això és totalment salvatge. O sigui, és que se't tira a sobre la mateixa illa. Ja ho pots dir-ho. Déu-n'hi-do aquests episodis que de tant en tant ens regala l'Ireneu i on doncs, podem veure l'estupidesa de vegades de la política, no? Sí. I de tot plegat, no? Això, a veure, si ets capaç de formar la que vas formar per Perejil, no ho faràs per això? Sí, no, home, sí, perquè això és molt més gran que Perejil, però molt més gran, Perejil és un roc, o sigui que... Sí. Ja m'explicaràs tu que és una mica més. 2 quilòmetres, 2,72 quilòmetres quadrats, o sigui, a veure... Bueno, un dia podríem anar a fer un programa especial a la República Samboiana, cap a les Illes Salvatges. Envies al nano i després que se't talli cada 2 per 3 la comunicació. Bueno, sí, no, clar. Cada 5 minuts vas dient, nano, què és? Sí. Has vist alguna cosa més allà? L'envies allà i... Una gavina, he vist una gavina. I el pobre es talla les venes ja amb el tema de les comunicacions. Imagina't si l'envies allà, imagina't. Si estem aquí, aquesta cantonada d'aquí, i va com va. Molt bé. Ireneu, doncs fantàstic, un episodi més per celebrar, i dic per celebrar perquè aquí celebrem les curiositats de l'Ireneu com una festa, perquè ens agrada molt. Bueno, és qüestió de fer una mica de conya. No, perquè per riure només cal que posis, o sigui, per riure, per plorar només cal que miris les notícies. O sigui que... Ja ho pots dir-ho. Bé, a veure què tindrem la setmana vinent. Sempre és una sorpresa, i una sorpresa molt esperada. A veure quina trobo jo. A veure quina... Ja us les contaré. A veure quina trobes, company. Moltes gràcies, Ireneu. A vosaltres, ja ho sabeu. Ens n'anem cap a l'ensinistrador, el Tete. Que avui ja tremolo el tenim via telefònica. A veure com anirà la cosa, però sigui com sigui, doncs ens hi posem de seguida. Gràcies, company amic, que passis una bona setmana, el que queda de setmana. Vinga, i bon mes de març, esclar. Sí, no, clar, acabem d'encetar-ho. Sí, senyor, tu l'has estrenat. Vinga.